Hola, hola! Soc el Cristian i en aquest petit tutorial arribareu a aconseguir fer un mapa com aquest, una composició de mapa estil aquesta figura que he posat en un Word, perquè vosaltres en el vostre treball pugueu posar un mapa amb una composició correcta, és a dir, un mapa que tingui el seu títol, que tingui, independentment de la variable. Jo ara que estic representant el mapa del percentatge de població de 65 anys per comarca. El 2019. Vosaltres podeu fer qualsevol pràctica, qualsevol exercici. Jo el que us ensenyaré en aquest tutorial és a fer un mapa en el que hi hagi una fletxa de nord, una escala gràfica, un zoom que apliqui a una petita zona d'aquell mapa, una llegenda, un títol, com us deia, un caixetí amb l'autor i un caixetí amb el font de dades. Sí? Això és el que aprendrem a fer. Això és una composició de mapa. D'acord? I ara farem una composició bàsica, com ara aquesta. Bueno, bàsica i un pèl complexa, perquè té un zoom i un mapa de situació d'aquest zoom. Sí? Molt bé, doncs va, som-hi. Doncs molt bé, aquesta composició que jo he posat aquí en un Word és una imatge que he generat a partir de l'eina de composició de mapes del QGIS. D'acord? Això ara és el QGIS, ja no és el Word. Jo m'he tonejat aquí un mapa amb el QGIS que després he exportat i he insertat en el Word. Això és el Word. Això és el QGIS. De fet, és el mòdul d'impressió del QGIS, de composició de mapes. El QGIS té un mòdul específic per confeccionar mapes. La capa original de la que he fet aquest mapa és aquesta. Molt bé, doncs anem a fer a partir d'una capa, independentment, ja us dic, de la variable que vosaltres representeu. Jo ara tinc aquest mapa. Vosaltres podeu fer servir qualsevol exercici o qualsevol pràctica que ja hagueu fet en el curs. Va, som-hi. Molt bé, doncs anem de cara a barraca. Anem a projecte, nou disseny d'impressió, i aquí posem el títol del nou disseny d'impressió. Per exemple, mapa IAIUS. Molt bé, i se'ns obre aquesta nova finestra, que és el mòdul d'impressió del QGIS. Aquí tenim un full, per defecte paisat, ja us ho ensenyaré a posar en vertical en un altre tutorial. Ara anem de cara a barraca, ja us dic. Amb aquest icona, clicant-lo, podem posar aquí el caixetí en el qual apareixerà el mapa que nosaltres estem veient en el QGIS. Perfecte. Ara estan aquestes dimensions i li podem canviar la dimensió mitjançant l'escala. Ara tenim una escala de 2.800.000. Si vull veure més gran, puc posar per exemple una escala de 2 milions. 2. Va. Molt bé. Ara anem a posar-li una escala gràfica aquí sota. Fàcilment amb el botó dedicat a l'escala gràfica. Cliquem, deixem l'espai en el qual li podem posar l'escala gràfica. Per defecte, ell ens posa aquí una dimensió de cada un dels intervals que hi ha a l'escala gràfica. En aquest cas, els intervals són de 25 km. Aquests intervals el podem canviar. Fixeu-vos que ara m'ha aparegut aquí que tinc dos elements, l'element mapa i l'element scalar, l'escala gràfica. Clicant aquí sobre podem seleccionar modificar cada un d'ells, i així amb tots els elements que anem fent. I aquí ens diu que de segments a l'esquerra no n'hi ha cap, segments a l'esquerra del 0 no n'hi ha cap, segments a la dreta del 0 n'hi ha 2, i cada segment és de 25 unitats. Anem a posar, per exemple, que sigui de 50 unitats, i anem a posar, per exemple, 4 segments a la dreta i 2 segments a l'esquerra, del 0, per exemple. D'acord? O 1. I aquí podem tonejar l'escala tant com vulguem. Per cert, es refereix al mapa 1, aquesta escala. Podem tenir diferents tipus d'escala. O per això simple, sí? Molt bé, anem a posar una fletxa de nord. La fletxa de nord, en compte del que sembla intuïtiu, no és aquest botó que hi ha una fletxa. És per fer connectors en forma de fletxa. El que nosaltres ara necessitem per fer una fletxa de nord és aquest que diu afegir una imatge. I posarem una imatge que per defecte ja és una fletxa de nord. Amb aquest petit caixetí aquí. I en els item properties de la imatge aquesta que hem fet ara, del caixetí de la imatge, a item properties, mirem a
Search Directories. I aquí ja se'n va a un directori per defecte que té el QGIS, en el qual hi té com uns icones predefinits. Us espereu una mica que es carregui i veureu com de seguida se'ns apareixeran aquí tot d'icones. Podem posar qualsevol icona, en aquest cas nosaltres, com que volem fer una fletxa nord, podem triar un d'aquestes menes de fletxes, per exemple aquesta. I ja tenim aquí, perdó, add seria per afegir si volguéssim una altra icona o una altra bola. Però bé, això ja ho veurem en tutorials posteriors. Ara anem de cara a barraca. Tenim la fletxa nord, tenim l'escala gràfica, i anem a posar la llegenda corresponent a aquest mapa. Cliquem a sobre del mapa i anem al botó llegenda. I marquem aquí on volem que es faci la llegenda. Posem tot aquest espai. Molt bé, la llegenda. I aquí a Item Properties veiem totes les característiques d'aquesta llegenda. Ens diu per defecte, ens surten totes les capes que hi haurien en el minimitzant, ja heu vist que he minimitzat aquesta finestra, les capes que veuríem aquí en el QGIS, les veiem també aquí. Molt bé. Aquestes capes les podríem modificar, per exemple, treure o posar. Per exemple, imagineu-vos que jo no vull aquestes de residències i estructura de població, que són dues taules. Per treure-les es farà mitjançant aquest botó d'aquí de menys, però que ara està inactiu. Per activar-ho, desmarqueu actualitza automàticament i ja podeu tractar aquest del menys. Per exemple, residències i trec. Ja havia desaparegut d'aquí l'estructura de població i trec. Molt bé. Molt bé, ja tindria la meva llegenda. Anem bé. Podria posar aquí un títol, si volgués aboqués la llegenda, no? Llegenda. I ho podria alinear, doncs, evidentment, podria posar-hi un marc o un fons al caixetí de la llegenda i tota la resta de caixetins, Aquí hi ha quadre, podria marcar un caixetí. Ja entrarem més a fons amb el tema de la simbolització de la llegenda. Ara en aquest petit tutorial només anem de cara a barraca a fer el que és la composició bàsica. Ara anem a fer el zoom. D'acord? Per fer el zoom anem a fer un altre caixetí de mapa i per exemple el posarem aquí. Aquest zoom. Enveritzant. I ell fa un mapa. Ara bé, per fer el zoom aquí a Barcelona, per exemple, o a Manresa, o a Santa Maria d'Oló, on vosaltres vulgueu, seleccionem el caixetí aquest, el que nosaltres volem, i apretem aquest botó d'aquí, que diu Move Item Content. I mitjançant aquest botó, ens podrem desplaçar dintre d'aquest caixetí. Si amb la rodeta del ratolí feu zoom, o li augmenteu l'escala, jo faig com a la rodeta del ratolí, vosaltres no ho veieu, però amb la rodeta del ratolí, si la feu girar, aneu canviant el zoom d'aquest mapa. Si per exemple us acosteu a la zona que voleu i us desplaceu, arrossegueu, apreteu el botó i l'arrossegueu, veieu? Podeu anar on vulgueu. Per exemple, anem aquí a Barcelona perquè és la zona que estàvem fent en el mapa d'exemple. Molt bé, ens ho tenim aquí i fins i tot ens podríem ajustar l'escala 761.000, 750.000. Tindríem aquí aquest caixet. Molt bé. Doncs ara només ens quedaria, un cop tenim aquest zoom, marcar en el mapa principal a què correspon aquest zoom. Sí? Anem-ho a fer. Aleshores ens n'anem al mapa 1, que hi podem anar o bé clicant aquí o amb el selector de caixetins, que és aquesta icona. Selecciono aquí. I ara anem a dir-li que hi posarem un mapa de situació. O sigui que hi ha un mapa de situació corresponent a aquest. Heu vist que hem apretat la selecció mapes de situació i afegeixo. Molt bé. Aquest mapa de situació li hem de dir a quin altre mapa correspon. Doncs com que nosaltres hem generat el map 2, que és aquest del zoom de Barcelona, diríem, doncs correspon al map 2. I ell automàticament ja ocupa l'extensió corresponent a aquest mapa. Capitxi? Doncs ara, aquí en el mapa 2 aquest, que el puc seleccionar, li puc dir, ostres, doncs va, li posaré un quadre també, i li posaré del mateix color que aquest d'aquí. Per fer-ho, podeu fer
ja heu vist que he anat aquí a quadre, igual que havia fet amb la llegenda, i a color li podeu posar triar color, i amb això, i amb aquesta funció de la pipeta, podeu anar a un color que vosaltres marqueu, amb la pipeta, sample color, i ara podem dir, és que jo vull aquest, si volgués aquest verd, podríem seleccionar el color que volguéssim interactivament, és a dir, per exemple, aquest rosa, no? Doncs aquest serà el color que li donarà que he seleccionat. I això ho podeu fer amb totes les seleccions de color del programa QGIS. Això ho he fet bé. Sí, ara li he dit això i li he dit per acabar, si volguéssiu, podríeu fer amb aquest icona de la fletxa, una fletxeta que anés d'aquí a aquí, de clic, i li podríeu donar el mateix, el color de la fletxeta perquè quedi igual. Molt bé, ara només ens quedaria de donar-li, això ja ho refarem, de posar el text del títol i les fonts i l'autoria. Amb aquest botó, fem aquí per exemple, posarem un títol. Mapa de població major de 55 anys per comarques del 2019. Molt bé. Us recomano que el tipus de lletra que feu servir en els vostres mapes sigui el mateix que feu servir pel vostre treball. Imagineu que jo estic fent un treball, l'estic fent amb calibrí o amb el tipus de lletra que convingui, doncs perquè sol fer servir el calibrí, però si estiguéssiu fent servir l'Arial, evidentment també podeu agafar l'Arial i fer els vostres títols i tota la llegenda i tot amb l'Arial. Això ja és tonejar tant com vulgueu. I de la mateixa manera posaríem aquí les fonts de les dades, posaríem el web de l'Hipermapa. I també he agafat dades de l'IDESCAT. Aquí posaríem el web de l'IDESCAT. Amb el tipus de lletra que és convenient. I la data i el nom de l'autor, aquí, autor, data, doncs amb això ja ho tindríem. Molt bé, ara doncs imagineu-vos que ja ho tenim aquí guai, tonejat, tant com volíem. Anem a exportar-ho per després enganxar-ho al Word del nostre treball que estem fent. Doncs és amb aquest botó d'aquí, exporta com a imatge, apretaríem, i doncs aquí en la nostra carpeta on vulguem, ens diríem que he fet un mapa IAIOS, doncs farem mapa IAIOS V2, i el format d'aquesta imatge, podeu fer el que vulgueu, a mi m'agrada el PNG, trobo que està bastant bé. Llavors, doncs, guardar, doneu la resolució que vulgueu, i ja podrem anar al Word a enganxar en el nostre treball aquesta mapa com a imatge. Doncs bé, ja ens diu que l'exportació del disseny ha estat correcta i ens aniríem al Word a insertar el nostre mapa. Per exemple, tinc aquí el Word, tinc un treball sobre IAIOS i aquí vull insertar la meva figura. Doncs insertar, imatges, i poso el mapa nou que he fet. Molt bé, el que us havia ensenyat al principi era similar a aquest, és aquest altre que estava fent, però bé, ja veieu que s'hi fa nota. Molt bé, doncs espero que hagueu après a fer les principals funcions que us he comentat, que és fer una composició, si posar un mapa que estem veient en el QGIS. Hem posat una llegenda, hem posat un títol, hem fet un zoom, un àmbit, una fletxeta, una autoria, un caixetí amb la font de les dades, la fletxa nord i l'escala gràfica. Per cert, l'escala gràfica d'aquest caixetí també es pot fer. Marcant el caixetí, podem triar una escala gràfica i posar-la aquí. Això pertoca, d'acord? Evidentment,
i podem canviar els intervals. Si querem de 5, doncs podem posar de 10. Sí? Ni calat. Val? Apa, disfrutar. I ara seguirem amb nous tutorials en els que explicaré ben bé com fer unes llegendes ben tonejades, unes escales ben xules, importar fletxes noves, posar el paper en vertical, bé, altres coses, d'acord? Aprofundirem. Però en aquest primer tutorial hem vist a fer una composició bàsica. Apa, adéu-siau.